Ens trobem al Bosc de la Memòria de la Fatarella i cada arbre té el nom d'un dels brigadistes que van donar la seva vida per la llibertat a Espanya. Aquí en veiem un que devia ser un serbi, un altre alemany. En fi, i els familiars sovint deuen venir aquí i deuen posar plaques commemoratives per cada un dels noms. És tot el bosc, val? I aquí, a l'altra banda de la carretera, del camí també n'hi ha, es poden veure, no? I en fi, és una mostra d'agraïment. Aquí tenim el monument als brigadistes, val? I ve una bandera del batalló Garibaldi, una dels guerrillers dels maquis francesos, dels guerrillers espanyols, del Partit Comunista Britànic. En fi, i aquí està el monument, val? Que podem veure que hi posa: nos olvidaremos y cuando el olivo de paz florezca entrelazado con los laureles de la victoria de la República Española, volved. Vivan los héroes de las brigadas internacionales Dolores Ibarruri, la Passionària 1938. En el comiat el 17 de desembre a Barcelona. Desgraciadament no van tornar. Van tornar després de molts anys de derrota. Quan va morir el dictador, vam poder començar a retornar alguns dels supervivents.